L'Ajuntament de Torredembarra està realitzant durant aquesta setmana unes obres d'urgència a la xarxa de clavegueram. L'actuació es concentra al carrer de Ferran de Carol entre el carrer del Mercat i el carrer Tarragona. En aquest punt s'estan reparant 60 metres de canonada d'aigües residuals. L'actuació ha obligat a tallar el tram de carrer al trànsit de vehicles. Es preveu que les obres s'allarguin entre 8 i 10 dies.